Bona tarda. Bona Tenim tarda. El plaer d'acollir en aquest plató de la Universitat de Vic Maria Antònia Oliver. Nascuda, la presentaré una miqueta, nascuda a Manacor, a l'illa de Mallorca, el 1946, Oliver és una de les escriptores més rellevants de casa nostra. Amb la seva primera novel·la, Cròniques d'un mig estiu, que va sortir publicada l'any 1970, l'escriptora es va guanyar un lloc en l'anomenada generació literària dels 70. Ha publicat un total d'11 novel·les, diversos llibres de relat, històries infantils, guions per a la televisió i fins i tot una obra de teatre i una adaptació teatral. Entre els premis que se li han atorgat, i que n'hi ha uns quants, figuren els més prestigiosos de les lletres catalanes, el Recull Francesc Puig i Llença de narració, el Prudenci Bertrana, el Llorenç Villalonga, el Trajectòria, el Ramon Llull, el Jaume Fuster, el Miquel dels Sants Oliver, o encara que no sigui pròpiament un guardó literari, la Creu de Sant Jordi. I l'únic que podem dir que li falta o que no té és el Premi Sant Jordi, del qual va quedar finalista l'any 84 per Crineres de Foc. El 1992, just després de la publicació d'una de les seves obres, jo diria, més reconegudes, Joana E., la van nomenar escriptora del mes i entre els anys 2001 i 2004 va ser degana de la Institució de les Lletres Catalanes. Maria Antònia Oliver és una de les escriptores en català més traduïdes. Les seves novel·les i relats s'han pogut llegir en una desena d'idiomes, entre els quals figuren l'anglès, el francès, l'alemany, el portuguès, l'italià, el romanès, per esmentar-ne només alguns. Però la seva activitat no s'acaba amb la creació, atès que també ha traduït en abundància i ha costat a la nostra cultura un seguit d'obres d'autores i d'autors molt reconeguts, com poden ser, també n'esmentaré només alguns, Melville, Virginia Woolf, Italo Calvino, Mark Twain, John Kennedy Toole, James Matthew Barrie o Mary Shelley. Repeteixo, n'hi ha molts més. L'any 1985 li va ser concedit el Premi de Traducció de la Generalitat de Catalunya per la versió de l'obra de Melville, Moby Dick. És, a més, una de les poques traductores catalanes que s'ha parat a teoritzar sobre el fet de traduir. Repassant entrevistes que han sortit publicades a diversos mitjans de comunicació, hem descobert que es defineix feminista, independentista i rebel. Maria Antònia Oliver, moltes gràcies per ser aquesta tarda amb nosaltres. Moltes gràcies per acollir-me. Després de tot això, que aquesta introducció tan llarga que acabo de fer, jo ja sé que hi ha molts anys d'experiència al darrere, hi ha molts anys de treball, molta feina, però impacta una miqueta. No em negareu que realment tots els premis que heu rebut... És que ja tinc molts anys. Ja enguany, bueno, l'any passat, el desembre, el 4 de desembre, vaig complir el 63 i vaig començar, abans de publicar la meva primera novel·la, ja havia escrit bastantes coses, o sigui que els 22 anys que vaig publicar la meva novel·la, mira, han passat molt d'anys i tant d'anys donen temps per fer moltes coses. I tant que sí. Si us sembla bé, retrocedirem una miqueta en el temps, força en el temps, parlarem una mica, per exemple, de la infantesa. Heu dit en més d'una ocasió que vos no us heu enyorat mai de Mallorca, perquè de fet Mallorca la porteu aquí al cor. Sí, sí. I jo no sé si això, en això hi té molt a veure la infantesa fantàstica que veu passar a Manacor. Mira, jo la meva infantesa, vista des d'ara, va ser una infantesa a parts molt feliç i a parts molt desgraciada, perquè quan ets infant no tens tant de recursos per lluitar o per lluitar contra la vida. I la vida et dona bastantes coses dolentes o que no t'esperes. I quan ets infant no tens cap recurs. I aleshores les tristeses que tens durant la infantesa són molt tristes. I jo lluitava entre la tristesa i l'alegria amb la meva infantesa. Però després passa que a mi em passa, i jo suposo que a tothom, que les coses amargues i les coses dolentes les oblides més aviat. I aleshores només et queda el record amable. Record amable, tot i que, per exemple, recordeu molt bé una escena, l'escena en què una de les germanes que li feien de mestres, us van explicar l'escena del judici final. Sí. I això us va marcar enormement. Sí, em va marcar moltíssim. Jo tenia 5 anys i les monges a les quals anava a escola, un dia ens van explicar l'advent i totes aquestes coses que ja no sé com van, però ens van explicar el dia del judici final. I això em va,
marcar tant que havia d'anar a dormir amb els meus pares perquè no podia dormir i perquè jo sentia davall del coixí el dimoni que em feia toc-toc. I era el meu propi cervell, el meu propi... que feia toc-toc. No era el dimoni, però jo tenia molta de por i vaig estar durant gairebé un any que ni em volia morir, ni volia dormir tota sola. Va ser una època bastant fumuda. Quin patir, eh? Sí. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, tan joveneta. Sí. Però els meus pares no varen dir res a les monges, perquè ara sí que... Era una altra època. I aleshores, jo els ho vaig dir als meus pares, és que les monges ens han explicat el judici final i jo veig Déu que baixa del cel i que diu aquí els bons i aquí els dolents. També això tenia una mica d'influència la Sibil·la, que a Mallorca s'acanta cada any per Nadal, a la nit de Nadal, i a mi m'agradava molt i anava amb el Blanco en Joan, que era un oncle avi, i me feia molta por, perquè la lletra és esfereïdora. I aleshores, entre la Sibil·la, que m'agradava però que em feia por, i aquesta explicació de les monges, vaig tenir una primera època de la meva infantesa bastant tristoia, diríem. I fins i tot vau arribar a patir una depressió pràcticament sense saber-ho. Sí, sense saber. Però això ja era quan érem una mica més grandeta. Sí. Abans de tenir la menstruació vaig tenir l'època premenstrual, que vaig tenir una depressió que... Però sense saber que era una depressió. També això anava lligat amb uns exercicis espirituals que havia fet als 12 anys. Tot relacionat amb la religió, eh? Sí, una mica. Sí, perquè la religió era la mare de totes les coses en aquella època i sobretot a Manacor. Sobretot a Manacor. No sé si en els altres pobles també ho era, però a Manacor ho era molt. I la religió. I aleshores la religió d'aquell temps. I aleshores vaig passar també una època bastant tristòia, diríem. Amb tot, la religió, al cap dels anys, va desaparèixer del tot de la vostra vida. Sí, sí. I jo penso que fins i tot us hi vau rebel·lar una miqueta en contra. M'hi vaig rebel·lar molt, sí. Sí. Com s'ho van prendre a casa vostra? Jo vaig dir, quan tenia uns 18, quan havíem anat a viure a Palma, a ciutat, i quan els meus pares, que s'enyoraven molt de Manacor, varen tornar a viure a Manacor, jo vaig quedar a Palma per continuar els meus estudis. I aleshores vaig deixar d'anar a missa. I un dia ho vaig dir al meu pare. I el meu pare va dir, molt bé, però no ho diguis a ningú. I jo vaig tenir la indelicadesa de confessar-ho a la meva germana, que era 8 anys més jove que jo, però jo sentia la necessitat de dir-li a la meva germana que no anava a missa, sinó que jo ja no creia en Déu. Perquè teníeu molt bona relació. Teníem molt bona relació, sempre hem tingut molt bona relació amb la meva germana. I aleshores, quan li vaig acabar de dir, la meva germana es va posar a plorar, pobra nena. I varen entrar els meus pares, i varen trobar la meva germana plorant. I aleshores vàrem preguntar als meus pares per què plores, nina, i jo vaig dir, bé, és que jo li he dit que ja no anava a missa, perquè amb els meus pares no els vaig dir que no creien en Déu, sinó només això. I aleshores el meu pare me va treure fora de casa. Fora de casa, al carrer? Al carrer. Però al carrer, què volia dir? Que no es podia tornar a casa? Sense ni un duro, sense ni una jaqueta, sort que tenia a casa de l'avi que vivia a prop i que tenia 7 ties. 7 ties? 7 ties, 7 germanes de la meva mare que me varen acollir. I després l'endemà vaig dormir a casa de les ties i l'endemà me varen acompanyar un altre cop a casa meva i la meva mare em va tornar a acollir. El meu pare no hi era, però quan va tornar al vespre va trobar que jo era a casa meva i no va dir res. O sigui, que aquí es va acabar la cosa. Aquí es va acabar la cosa. Però de totes maneres, vos ja li havíeu confessat al vostre pare que no anàveu a missa. Sí, però el meu pare m'havia dit que no ho digués a ningú. Que no ho digués.
I vos ho vau dir. I jo ho vaig dir. I llavors això ja no podia ser. Passem a parlar dels estudis. Sí. Vos éreu bon estudiant. Sí. Us agradava estudiar, entenc, sí. Dedueixo. Sí, sí, sí. Sí, sí. Però no vau fer el batxillerat tot d'una. No. Vau passar per altres... Perquè el meu pare, que ara semblarà que el meu pare era un home dolentíssim, i no ho era, pobre home, el meu pare em va dir... Jo vaig anar a casa meva molt contenta perquè les monges havien posat el batxiller a l'escola de la Caritat, i me varen dir, Maria Antònia, tu que ets una bona estudiant, tu has de fer el batxiller, tu ets una de les que has de començar el batxiller. I jo me'n vaig anar molt contenta a casa meva i vaig dir, les monges m'han dit que he de fer el batxiller. I el meu pare, molt serio, me diu, Maria Antònia, fer el batxiller per una dona és una bestiesa. Diu, perquè una dona el que ha d'estudiar és una cosa que després pugui servir en el seu marit, en el seu home. I jo vaig trobar que el meu pare tenia raó, perquè encara no era feminista ni sabia què era el feminisme. I aleshores em vaig posar a estudiar el que el meu pare deia que serviria en el meu futur marit. Que no coneixíeu. Que ni el meu pare ni jo no sabíem ni si em casaria ni amb qui em casaria. I aleshores vaig fer comptabilitat, vaig fer mecanografia, vaig fer francès, vaig fer corte i confección, vaig fer guitarra, que no en sabia gens i que no tinc... Sí, tinc oïda, però no som bona per la música. I aleshores, després, quan ho vaig haver fet tot, vaig dir al meu pare, ara vull fer el batxiller. I vaig començar el batxiller, però ja tenia 17 anys. I aleshores vaig fer ingrés primer, segon i tercer del batxiller d'aleshores, ho vaig fer tot en un any. Només anant a classes, tenint un professor a casa de matemàtiques. I va ser aquí on vau començar a assistir a les classes d'Aina Moll? Sí, a l'institut, després vaig anar a l'institut a fer quart, i una assignatura de tercer que m'havia quedat, que no recordo quina assignatura era, no era matemàtiques, per cert. I aleshores a l'institut l'Aina Moll ens feia classes de català fora de les lectives. El català no ens servia per res de nota, però era la nostra llengua, i jo vaig descobrir en aquestes classes, vaig descobrir la Maria Eulàlia Campmany, el Pedrolo, el Prudenci Bertrana, vaig descobrir tot un món, i a més vaig descobrir que jo havia començat una novel·la abans en castellà que no me'n sortia, era molt dolenta, i encara la tinc, i és molt dolenta, de veritat. Però vaig descobrir a les classes de l'Aina Moll que escrivint amb la llengua que sempre havia parlat, amb la llengua amb la qual pensava, em sortia molt millor. I va ser aleshores que vaig decidir que... No ho vaig decidir així, que seré escriptora, però el coquet de la literatura ja m'havia agafat. Ja havia començat. Ja havia començat, sí. Tot i que això, que no sabíeu que volíeu ser escriptora ni us passava pel cap. No, no, no. Encara que us agradava molt escriure. Sí, sí, sí. I m'agradava molt llegir, també. Des de sempre m'ha agradat moltíssim llegir. A la universitat no hi vareu arribar a anar mai, eh? Hi vaig anar quan em vaig casar amb el Jaume Fuster, que el Jaume Fuster va venir a fer l'Emili a Mallorca, i nosaltres teníem un grupet de teatre que començaven, i aleshores se varen entregar dos soldadets, que eren el Jaume Fuster i el Pere Gabriel, que tots dos se varen casar amb dues mallorquines molt amigues, amb bé. La Margalida Tomàs i amb jo. I aleshores vaig descobrir que sí que la literatura seria una vocació per mi. I vau començar a anar a la universitat. Cop casada, quan ja era a Barcelona, el meu pare em va dir, jo te pagaré la matrícula. I vaig començar a anar a la universitat. Però ho vaig deixar al mig any per dos motius. Un, perquè jo m'havia de guanyar la vida, com el Jaume,
havia de treballar, volia escriure, ja tenia la meva primera novel·la començada, i a més fèiem política clandestina. I aleshores havia de deixar alguna d'aquestes coses perquè quatre coses alhora no les podia fer. I aleshores vaig deixar el títol. Què havíeu començat a estudiar? Filosofia i lletres. I això ho vareu abandonar a favor de l'escriptura. A favor de l'escriptura. La política clandestina, que d'això també n'hem de parlar. Sí, també. Una miqueta de la política clandestina, com funcionava tot? Perquè, esclar, eren altres èpoques. Sí, eren altres èpoques i molt... segons com eren molt atractives, era una època molt atractiva, però també era una època de molta por, perquè feien política clandestina, clandestina de veritat. I jo vaig entrar a formar part del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, el meu home també ho era, però jo veia que a les reunions que fèiem les cèl·lules, el partit estava dividit en petites cèl·lules, i aleshores jo m'avorria com una ostra en aquelles reunions, perquè tot el que m'explicaven ja ho sabia o ho havia endevinat, perquè mos donaven classes de política. I aleshores jo vaig decidir que sortia del partit i vaig continuar fent política clandestina al costat del meu home i al costat d'altres amics, per l'Assemblea de Catalunya, l'Assemblea d'Intel·lectuals i coses d'aquestes, i a córrer davant de la policia. Això ho heu fet, sí, també, eh? Sí, també ho he una fet, miqueta de tot. També ho he fet, també ho he fet. I recordo una cosa, un fet, que no és una anècdota, que era l'any, devia ser l'any 73, ara no me'n recordo ben bé, 72-73, que jo feia un programa de ràdio que m'havia passat la Montserrat Roig. I aleshores, era un dissabte, ho feia amb el Salvador Escamilla, que va ser la primera persona que va començar a dir en català Bon dia, Catalunya. I aleshores, el Salvador Escamilla, en el seu programa Radioscop, va cedir uns 10 minuts perquè féssim aquest programa de llibres. I aleshores un dia que jo hi vaig anar, que em tocava la ràdio, me vaig trobar tot de policies, a baix de la ràdio, a dalt de la ràdio, al costat de la peixera, i el Salvador Escamilla, que deia unes coses molt estranyes, que tot era molt gris i que no sé què, i jo, sense saber res, i el Salvador va guaitar una mica i em va dir: és que han matat el Puig Antic. I aleshores vàrem fer un programa que no vàrem parlar de llibres, sinó només de la grisó. Pensa que aleshores la policia anava vestida de gris, i eren els grisos. Els grisos. Eren els grisos. I vàrem parlar només de la grisó de Barcelona, de la llum grisa que feia Barcelona. Feia un sol espaterrant aquell dia. Però, bueno, però esclar, clarament no es podia dir. No, és que no se podia dir. Hi havia tanta policia perquè no podíem dir per la ràdio vigilaven que havien matat el Puig Antic. I aleshores, quan després, fa poc temps, que se va estrenar la pel·lícula Salvador, sí, jo vaig anar tota sola al cine perquè estava segura de que ploraria. I vaig bramar com... vaig plorar molt, perquè ho vaig recordar molt. En fi, sí, sí, és un capítol ja passat. Sí, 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 sí. I dediquem-nos ara a vos i a la vostra literatura. Per exemple, el 1970 vareu publicar la vostra primera novel·la, sí, Cròniques d'un mig estiu, i feia molt poquet que us havíeu instal·lat a Barcelona. A Barcelona, per tant, sí, va, sí, ser, sí, molt ràpid. Sí, va, sí, ser arribar, sí, a Barcelona, sí, i publicar el vostre primer, sí, llibre. Sí, perquè jo ja el tenia... Jo, quan vaig conèixer el Jaume, jo ja escrivia aquesta novel·la, que la meva mare un dia em va dir: per Maria Antònia, jo escrivia a màquina. I aleshores escrivia a màquina amb unes quartilles grogues, perquè m'agradava molt el color groc. I aleshores anava acumulant quartilles. I la meva mare un dia em va demanar: però què fas tantes quartilles, nina?
Dic, això supos que serà una novel·la, i la meva mare es va posar a riure. I sí, va ser una novel·la. Va ser una novel·la. La vaig portar al Premi Sant Jordi, no el vaig guanyar, evidentment, perquè era absolutament desconeguda. I s'havia de ser conegut per guanyar el Premi Sant Jordi. S'havia de ser una mica conegut, però en premsa el Joan Oliver va parlar del Miquel Àngel Oliver, perquè jo m'havia presentat amb M.A. Oliver, i va parlar d'un tal Miquel Àngel Oliver que havia fet una bona novel·la. I sé que el Joan Oliver me va votar, però no vaig guanyar. El Prudenci Bertrana tampoc. Sí, però el Prudenci Bertrana després sí que el vaig guanyar. No, però vull dir per Cròniques d'un mig estiu. Sí, també em vaig presentar el Prudenci Bertrana, no el vaig guanyar, perquè l'Aurora Bertrana, que és una escriptora que jo admiro moltíssim, va dir, i això ho sé per una persona que era del jurat, va dir que una noia que escrivia aquelles porqueries no podia guanyar el Premi Prudenci Bertrana. No eren ben bé porqueries, és que és la història d'un noi de fora vila, d'uns 12 anys, no dic exactament quants anys té, però jo calculava que devia tenir uns 12 anys, se'n va a fer feina a un hotel dels primers hotels que hi ha a Mallorca. I aleshores descobreix un món nou i uns companys més grans que ell que li descobreixen el sexe, tot. I aleshores el noi de fora vila, que havia vist coses de sexe amb animals, descobreix que amb les persones també es fa el mateix, i aleshores algunes coses eren bastant verdes, diríem. Que fins i tot quan el Joan Sales me va publicar el llibre, censura me va treure algunes d'aquestes coses. Us el van censurar, sobretot paraulotes, paraules gruixudes. Sí, paraules gruixudes, però també algun moment, me'n recordo també una cosa d'unes revistes pornogràfiques que no eren com són ara, i aleshores això m'ho van censurar. Sort que després l'any 2002 o 2003, sí, no fa gaires anys, la neta del Joan Sales va tornar a tirar endavant l'editorial i va voler tornar-me a publicar la novel·la. I jo li vaig dir, amb una condició que me posis, tot el que la censura m'havia tret. I així va ser. I així va ser, sí. Aquest primer llibre va ser el 1970, aleshores el català era una llengua coneguda, però de fet no hi havia el català que coneixem ara. No. Els més joves no sabem la situació que es vivia. Aleshores no hi havia ni televisió. En català sí hi havia algunes cosetes de televisió, per Televisió Espanyola, el circuit català. No us havíeu plantejat mai d'escriure en castellà, encara que no fos la vostra llengua? Sí, perquè al començament, quan jo encara no sabia la gramàtica catalana, quan em vaig posar a escriure, ho vaig fer en castellà. Però vull dir publicar, guanyar-se la vida amb literatura en castellà. No, després, quan vaig veure que la meva llengua era realment el català, vaig decidir que no ho faria en castellà. I no ho he fet mai. Mai de la vida. Mai de la vida. Algun article que he publicat a periòdics o diaris d'Espanya, sí que els he fet en castellà. Però novel·les no. Compaginàveu... Novel·les ni contes ni coses d'aquestes. No, relats ni novel·la. Compaginàveu la vostra tasca d'escriptora amb altres tasques, com la de traductora, escriviu en premsa... És que només amb la literatura no hi havia cap escriptor que pogués viure. Cap escriptor que pogués viure? Cap escriptor en català. Perquè en català es publicava una edició de 1.500 exemplars, a vegades menys, a vegades més, però no passava de 3.000 exemplars. I si feies una segona edició ja era un gran avanç i una gran consecució. Per tant, encara que publiquessis una novel·la cada any, que jo no les publicava, havia de fer altres coses. I jo vaig fer traduccions en castellà
i després, perquè ja hi havia traductors catalans com la Maria Aurèlia i el Pedrolo, que copaven totes les traduccions al català. Però després, quan vaig haver fet bastantes traduccions al castellà, ja me varen donar traduccions al català. Perquè, a més, havia passat un cert temps i la llengua ja era una cosa que ja s'havia estès més. Ja va ser cap als anys 80, exacte, això. Sí, tot, sí, abans sí que havíeu traduït una miqueta, molt poquet, però alguna obra en català, anecdòticament. Em sembla que la primera obra al català que vaig traduir va ser Els anys de la Virginia Woolf, que la vaig traduir perquè la Maria Aurèlia Campmany estava a Nova Terra, un editorial que ja no existeix, i me va demanar a veure si ho volia traduir. I vos li vareu respondre que sí. I jo li vaig respondre que vareu sí. Acceptar. Vaig acceptar i vaig començar-la a traduir. I què va passar? El que passa és que després, quan a Nova Terra també hi vaig publicar un llibre, dos llibres, Les crineres de foc també ho vaig publicar a Nova Terra, però després, quan Nova Terra va tancar, me varen demanar els anys el Edassa, em sembla que és, sí. El Francesc Parcerisses, que duia la part de català. I me va demanar si podia publicar els anys. Jo vaig dir, primer me l'he de mirar. I vaig tornar-la a traduir. La vau revisar, diríem. Revisar no. Retraduir directament. Perquè la traducció que havia fet la primera vegada no m'acabava de satisfer. És a dir, que amb els anys em vau anar aprenent. No amb els anys l'obra, sinó amb el temps. Amb els anys del temps vaig anar aprenent a traduir. Jo he esmentat abans que heu traduït obres capdals, obres importantíssimes, clàssics, al català, a més, això, Moby Dick, obres de Virginia Woolf, John Kennedy Toole, Italo Calvino, etcètera, etcètera. Però quan dius Maria Antònia Oliver, no et ve al cap traductora, et ve escriptora. Per què no? Perquè darrerament fa molt de temps que no vaig traduir una cosa d'una noia francesa amb un nom català. Anna Gavalda. Anna Gavalda. Però només vaig traduir aquest llibre. Fa molt de temps que no he traduït. Ara potser tornaré a posar-me a traduir, si puc, amb el meu braç fotut. Això són bones notícies, sí, perquè teniu el braç dret, a més, dret, que és complicat per treballar, però, en fi, tot és posar-s'hi una altra vegada. Se'ns acaba el temps i tenim moltíssimes ja coses. Acaba. No, però anem fent, però jo veig que no acabarem, o sigui que anem a introduir un altre concepte, perquè jo em sembla que no podem acabar aquesta entrevista sense parlar d'Ofèlia Dracs i, sobretot, de l'Oni Aguiu. Què era Ofèlia Dracs? Com es van conèixer? Ofèlia Dracs érem un grup d'amics que tots érem escriptors. I de la generació dels 70, tret de dos, del Joaquim Carbó i del Josep Maria Illa, que després no va tornar, que jo sàpiga, l'Illa no ha tornat a publicar res. I vàrem fer un llibre de contes que se deia 10 pometes té el pomer, que jo hi havia de participar, però havíem de fer un conte porno o eròtic. Eròtic. I només el varen saber fer els homes. Jo volia fer un conte eròtic que ja tenia un títol, que es deia Unes cuixes de marquesa, i la marquesa és una planta que a Mallorca en diuen marquesa, que se diu una colocàcia, i aleshores vaig començar i em sortia bé, però no me'n sabia. Jo volia fer un conte eròtic seriós i no me'n vaig sortir. I vaig dir als meus companys que jo no hi participava. I aleshores aquest llibre va tenir molt d'èxit perquè el Josep Albanell, que era de la colla, el va presentar sense dir-nos res a la Sonrisa Vertical. I el vàrem guanyar. I aleshores el va anar a recollir el Quim Soler. I quan vàrem veure el Quim Soler va dir, però tu no ets l'Ofèlia Dracs? I el Quim Soler allà va descobrir que érem
quins escriptors eren. Qui era Ofèlia Dracs, sí, o qui s'amagava darrere el nom d'Ofèlia Dracs. I després, és que Ofèlia Dracs és el... Abans havien començat uns quants una novel·la firmada Ofèlia Dracs. El nom se l'havien inventat tres o quatre d'aquests escriptors. I nosaltres vàrem agafar el nom, i vàrem afegir escriptors, i vàrem fer uns quants llibres. Després, en el proper llibre, jo ja hi vaig participar. Hi ha tots els que van venir. I quan vaig llegir els contes eròtics, que eren gairebé tots còmics, vaig dir als meus companys que jo també allò ho hauria pogut fer. Allò sí, el que vos volíeu fer, no? Sí, però no, allò sí que hauríeu pogut. Sí, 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 sí. Amb Ofèlia Dracs vareu signar 5 llibres, sí, si no m'equivoco. 5 o 6, no me'n recordo. Sí, sí, em sembla que sí. I jo destacaria potser Negra i Consentida, que és el que va veure néixer l'Ònia Guiu, que és una detectiva privada mallorquina. Expliqueu-me una mica qui és l'Ònia Guiu, a banda d'un dels personatges de la literatura catalana més traduïts a altres llengües. Sí, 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 sí. Doncs jo vaig fer un conte policíac que després, per l'Ofèlia Dracs, que quan el vaig presentar a tots els companys no me va acabar d'agradar, i me vaig inventar la Ònia Guiu, però va ser realment un invent, que no sabia com cauria ni com me sortiria, però el vaig fer un conte i el vaig donar. I quan el vaig veure publicat, que ho vaig tornar a llegir, vaig dir, aquesta noia, aquesta lota, me servirà per altres coses. I me vaig posar a escriure Estudiant Lila. Estudiant Lila, que és la primera novel·la, que és la primera novel·la protagonitzada per l'Ònia Guiu. I en varen venir dos més. En Antípodes i El sol que fa l'Anna. I en vindran més. En vindran més, o sigui, ho podem anunciar des d'aquí. Sí, sí, sí. Però això és notícies primícia. Sí, sí, sí. Que bé, ens n'alegrem moltíssim perquè, a més, confesso, fan de l'Ònia Guiu. Ah, molt bé, estic molt contenta que tingui una fan tan maca com tu. Moltes gràcies. Tu també, vos també sou maques, que hi ha molta confiança. Vos també sou maca. El col·loqui Dones, Narrativa i Mitjans de Comunicació, celebrat a Tarragona l'any 95, sí. I ara cito textualment, vos us preguntàveu, però quina diferència hi ha entre un home i una dona que escriuen? Jo podria dir només que, per regla general, les dones som més impúdiques que els homes a l'hora d'expressar els sentiments, les angoixes o les sensacions dels nostres personatges, que ens deixem anar més a l'hora de plantejar situacions. Amb això que dèieu l'any 95, quan ja havíeu publicat els 3 llibres de l'Ònia, protagonitzats per l'Ònia Guiu, podem dir que l'Ònia Guiu només pot ser creació d'una dona? Perquè a l'època no existien les detectives privades. No, no. Ara sí que ja n'existeixen. Jo a Segovia en vaig conèixer una, a un congrés de literatura negra femenina, i va venir una detectiva, i ara ja existeixen, però aleshores no existien. Només existien en literatura. Jo havia llegit novel·les de la Sarah Paresky i de la Sue Grafton i d'altres dones americanes que ja feien sortir dones detectives. Però en català ni en castellà no sortien dones detectives. Però, bé, a mi em va agradar que fos una dona detectiva i vaig fer una dona detectiva. Amb tot, potser un home no hauria pogut arribar... Ara potser sí. Però a l'època, eh? Però a l'època... Primera meitat. Quan jo vaig dir això de que les dones són més impúdiques, ho continuo pensant. Però ara hi ha molts homes que han agafat una part seva més femenina i que també ja són bastant impúdics a l'hora de publicar, a l'hora d'expressar els sentiments i el caràcter dels seus personatges. Potser ara n'hi ha més d'homes que han agafat aquesta part femenina de la impudícia, diríem. Amb els anys, amb els anys. Tot és el temps. I espero que quan arribi el dia que el 51% de les dones siguem escriptors, vull dir, el 51% dels escriptors siguin dones, que tant homes com dones, ho veig difícil, però espero que sigui així, siguem tan impúdics tots com ho he estat jo sempre,
amb la meva literatura. És un punt a favor de la literatura, sí, la impudícia, exacte, en aquest cas. Eh? I no és la impudícia només sexual, és la impudícia de dir les coses tal com les sents i les coses que sents. Uh-huh. Ara parlàveu del 51% de les dones escriptores. No demano una xifra concreta, però a quina quantitat estaríem? A quin tant percent no estan sé, les no dones? Sé. Però no n'hi ha un 50%. No, no hi ha la meitat. No hi ha la meitat de dones escriptores. I per què és això? Perquè no existeixen realment o perquè no les deixen entrar? No, suposo que perquè encara vivim en una societat patriarcal. Ja es va desfent aquesta societat patriarcal, però encara s'han de fer aquests congressos i això que feu aquí a la universitat, aquestes coses, perquè encara vivim en una societat patriarcal i no pensem amb els països més pobres, o amb els països d'Àsia, o amb els països d'Àfrica, en què el masclisme és imperant, o en els països àrabs, perquè que encara hi hagi burques és terrible. I mentre hi hagi... Jo sempre dic una frase de la Simone de Beauvoir, que no és exactament així, però que ve a dir això. El feminisme serà vigent mentre hi hagi dones mediocres que puguin ocupar els mateixos llocs que ocupen els homes mediocres. Les dones hem de demostrar sempre més que els homes. Les dones sempre hem de demostrar que no som mediocres, que sabem fer la nostra feina, quan hi ha tants homes que ocupen llocs d'una manera mediocre. Quan les dones que som mediocres podem ocupar els mateixos llocs que ocupen els homes mediocres, després el feminisme ja no importarà, ja no serà tema vigent, però serà vigent mentre passi això. A qualsevol lloc del món. O sigui que tota la vida serem feministes. Tota la vida sereu feministes, però penseu que a l'època en què vos éreu jove hi havia més consciència, potser, del feminisme que ara? Potser... Entre la gent jove, no. Bueno, més consciència dins un cert sector, perquè la majoria de gent no, ni sabia què era el feminisme. Tenien el feminisme com el tenia jo quan era nina, que tenia les sufragets que sortien per la televisió i eren per riure. I jo a mi me feien riure aquelles dones i ara no me fan riure gens quan les torno a veure, perquè varen ser les primeres dones que varen lluitar per obtenir el vot i per obtenir coses que... aleshores, per obtenir una llibertat que aleshores no tenien. I aleshores varen ser les primeres. Ara, per exemple, quan vaig a instituts, sempre em trobo un grup de noies i nois que són feministes, però també trobo bastantes noies que el feminisme diuen que ja no està de moda, però aprofiten, per sort, totes les coses que hem fet les dones majors pel feminisme, i un grup de nois que són masclistes i que s'ho diuen. Ells mateixos. Som masclistes, nosaltres. En fi. I això és terrible. Sí, sí. Perquè dius, bueno, i tota la feina que jo he fet tota la meva vida, de què ha servit? De tota manera, sempre obrir camí és molt més difícil que agafar-se agafar-se, és evident. Sí, sí, sí. En fi, hem explicat abans, que l'any 2007 us van concedir la Creu de Sant Jordi, ara canviem de tema, però l'any 2000 també us la van oferir i vos la vareu rebutjar. Per quin motiu? Jo la vaig rebutjar per dos motius. Una, perquè trobava que l'havien d'haver oferta en el Jaume. Jaume Fuster, el vostre marit. Quan se va morir, encara que fos una Creu de Sant Jordi pòstuma. I ningú no me va dir res d'oferir-li. Això per una banda. I per una altra, perquè hi havia gent que tenia la Creu de Sant Jordi, estava molt devaluada la Creu de Sant Jordi, perquè hi havia gent que no se la mereixia i que jo no volia estar al costat d'aquesta gent.
I aleshores, quan vaig dir que no la volia, aleshores, quan el Tresserres me va telefonar a Viniali i me va dir si la volia, abans de res me va dir: Maria Antònia, et volem oferir la Creu de Sant Jordi, però sàpigues que a partir d'ara la donarem a més poca gent i a gent molt més triada. I aleshores jo vaig dir que sí. I també perquè era un govern d'esquerres que estava més d'acord amb el que jo pensava. Esteu orgullosa, doncs, de tenir la Creu de Sí, Sant Jordi, molt sé que la teniu a casa vostra sí. I ara mateix esteu molt contenta d'haver-la rebut. Sí, sí. La vostra obra no és autobiogràfica, però sí que hi ha petites coses. Sí, sí. Sempre, és clar, és que som jo que l'he escrita i, per tant, és evident. Hi han coses autobiogràfiques, hi han coses que estan al revés, com un negatiu de fotografia, abans que se feien en negatius de fotografia. Sí. Ara ja molta gent ja no sap ni què és això, però hi ha coses autobiogràfiques. Hi ha sí. coses autobiogràfiques. Sí, hi ha coses que són completament inventades, però hi ha coses que sí que són autobiogràfiques. Per exemple, en alguns dels vostres llibres parleu de la llibertat de la dona i del que ha d'abandonar la dona, o que ha hagut d'abandonar, per tal de ser lliure. Vos heu hagut d'abandonar alguna cosa per tal de ser lliure sí, al llarg de la vostra vida? Sí. Ara no te sabria dir quines coses he hagut d'abandonar, però bastantes. Per exemple, el fet de marxar de Manacor, suposo que us va obrir les portes. O el fet de conèixer Jaume Fuster, potser, sí, també. Sí, és que jo, per exemple, quan jo me vaig casar, la majoria d'edat de les dones no era fins als 23 anys. 23 anys? 23 anys. I aleshores, quan jo em vaig casar, el meu pare va haver de firmar un paper com mentre me donava permís per casar-me. Jo em vaig sentir molt ofesa per això. No perquè el meu pare firmés, que li vaig agrair molt, evidentment, però d'haver-ho de fer, perquè vaig trobar que era una cosa espantosa, que m'haguessin de donar permís, perquè la dona o passava de mans del pare a mans del marit. D'home a home. D'home a home. I aleshores jo, tot i que estava que m'havia casat, jo volia ser lliure. No volia dependre de cap home. I precisament per això, per exemple, els estudis universitaris els vaig abandonar perquè volia ser lliure. Ho vàreu aconseguir. I ho vaig aconseguir. Sí. Se'ns acaba el temps, ara sí. La llibertat que és possible en aquesta societat nostra, que no sempre... Que és relativa. Que és relativa. Sí. Acabaré explicant que l'any 92, dins la publicació Qui sóc i per què escric, explicàveu: els escriptors diuen que escriuen perquè la gent els estimi més, per a la posteritat, per esbandir els seus dimonis personals, per criticar el món que no els agrada, per fugir de les seves neurosis. I vos dèieu: jo escric per totes aquestes coses i perquè escrivint puc ser jo mateixa, perquè escriure és la meva manera de ser, per morir una mica menys el dia que em mori. I sobretot perquè m'agrada i perquè és l'únic que sé fer. Sí, és... D'això en fa 18 anys. Encara... Continueu pensant el mateix? És encara sí. això, escriure per sí. a vos? Sí, perquè és l'únic que sé fer. També sabeu fer altres coses, com per exemple traduir, que és un derivat. Que és un derivat, és un derivat. També vaig treballar en el Congrés de Cultura Catalana perquè era un derivat de, no concretament de la literatura, perquè era molt més ampli, però era dins la cultura. I el cas és que mai heu sortit de la literatura, dintre la literatura, dintre la cultura, i vos podeu estar contenta perquè és el que us agrada. El que m'agrada. Sí, doncs, sí. Maria Antònia Oliver, estem encantats i encantades d'haver-vos tingut avui aquí aquesta tarda. Moltes gràcies, Teresa, i molt contenta de ser a Vic. Igualment, gràcies.